A Òmnium Cultural no ens hem mogut d'on érem, treballant per l'amnistia, com estem fent incansablement des del 2019 i per l'autodeterminació. Amics, amigues, en aquesta hora greu enviar-vos un missatge d'esperança i avui més que mai cridar ben fort democràcia, amnistia i autodeterminació. Avui presentem aquesta campanya d'Amnistia Ara, una iniciativa de la societat civil per empènyer la classe política a treballar a favor de l'amnistia. No volem una solució individual per cadascú de nosaltres. La solució del conflicte polític passa per la fi de la repressió. L'amnistia, no només pel nostre tercer grau. En Jordi i la Carme, i en Carles i la Marta i l'Oriol i l'Anna, sí. Però també en Xaraf i l'Ibrahim, i la Tamara, i l'Adri, i la Paula, i en Dani Gallardo. Som més de 2.850 represaliats i represaliades i no ens volem deixar ningú pel camí. No deixarem ningú sol. Avui, a més de 500 punts a tot Catalunya que s'estan recollint signatures, també al País Valencià, a les illes, arreu dels països catalans es recullen signatures a favor de l'amnistia. Som aquí davant del Congrés dels Diputats portant aquestes més de 200.000 signatures a favor d'una llei d'amnistia. Els indults no serveixen per passar pàgina, ni aturaran la vulneració de drets fonamentals. Tornem a dir amnistia, amnistia a totes les persones represaliades pel procés. Òmnium pot certificar avui que hi ha més de 4.200 persones represaliades. Des d'Òmnium fem pública la xifra de les 4.400 persones represaliades, 1.432 persones, com a mínim, a les que només una llei d'amnistia pot reconèixer que els fets pels que l'Estat les criminalitza no són cap delicte, sinó exercici de drets fonamentals. L'única manera d'afrontar la resolució democràtica del conflicte és amb l'amnistia. O amnistia o amnistia. Una amnistia només és el primer pas. El nostre objectiu és l'autodeterminació.